Bueno, després d'aquesta entradeta que us hem fet, amb Sant Pedri, Harry Pedri... Tin, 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 tin. Saps a quin gol em va recordar ahir, el de Pedri? No. Saps el mític gol aquell d'Ibrahimovic, el No. que comença a fintar tot Déu? Aviam, quants anys fa que ens coneixem, Marc? Poder farà 10 anys, cinc. poder? Ah, va, boig. No? 5, 7. No, Foli més, 6 anyets. 6 anys, sí. 6 anyets. 2016, no? Com pot ser que no hagis après encara que la meva capacitat de recordar coses que realment m'interessen poc és mínima? És mínima. Llavors, tu no pots venir a mi i preguntar-me te'n recordes d'aquell gol d'Ibrahimovic de l'any 70? És molt golato. El que va marcar amb evidentment que no me'n l'Ajax. A sobre, amb l'Ajax. Què he de veure jo a l'Ajax? Que no sabies ni que Ibrahimovic havia jugat a l'Ajax. No. Saps que Ibrahimovic va jugar al PSG? Jo no ho sabia, tio. Sí, clar. No ho sabia. Clar. I el Beckham Va ser... també. No recordo si PSG, Manchester United, i després van al Manchester United o al Manchester United i després al PSG. Ni puta idea, però sí. Vale, Sí. comencem comentant el partit d'ahir Barça-Galatasaray. Bueno, Galatasaray-Barça. Galatasaray-Barça a Turquia, a l'infern turc. A l'infern turc. El puto... Ojo com són els turcos. Ojo. Hòstia, que Jordi Alba quasi li treuen un ull, ull, gràcia em va fer. Mira, em va agafar un atac de riure enmig del partit perquè tu i jo som tan imbècils que... Sí, perquè ho som. Que aviam, no sabíem... espera, un segon. No hem sapigut fer un directe de YouTube en el qual puguem sortir no al so. pretengueu. Però Vull dir... el millor de tot és que tu i jo anàvem dient hòstia, ojo, a veure quan surti Arda Turan. Bueno, Arda Turan està retirat i estava veient el partit des de la grada. Arda Turan? Està bé així? Perquè veieu el nivell. Està així, amb una panxota, el cabron? Allà assegudet? Sí, home, sí. Però... Es va irregular. O sigui, quan jo el vaig veure a la grada em va agafar un atac de riure dient és que no podem ser tan imbècils. Sí, Arda Turan, xaval. Ui, tant que podem ser. Però, ojo els turcos. Ojo com hi van, Ojo com hi van. També et dic, a Jordi Alba se li van a la puta olla, Jordi Alba, o sigui, aquells són capaços de saltar al camp i arrencar-li el cap, Sí, i tant. El fill de puta va anar a l'àrbitre, que després parlarem de l'àrbitre, i va començar, perquè Déu-n'hi-do, i va començar a dir-li, allà tipus, saps quan érem petits i anàvem a jugar a la plaça del poble amb la pilota, t'emprenyaves, agafaves la pilota i deies el balón es mío, me voy pa mi casa. Sí. Pues va agafar la pilota i va fer no juego. Sí. És un quillo. Vale, el Barça... Ui, espera, anava a fer comentari de qualitat, tio. Anem a informar. Què som? Som un programa informatiu. 18 de març, 6:41 de la tarda, el Barça va guanyar 1-2. Gols de Pedri i Oba, que es veu que se li ha de dir Oba, ara. Se li ha de dir Oba. Bueno, jo com si vol que... Aquell senyor com si em vol que li faci una palla. Perquè, o dos. Mare de Déu, Verge Santa... Avui ho escoltava, tio. 10 partits jugats amb el Barça. 7 gols. És una barbaritat, 7 gols, tio? 7 gols. És una puta barbaritat, Ojo, Ojo. Sí. Com vas veure el partit? Vas patir? A mi em volen matar jove. Ja ho vam posar patir, en el nostre Instastories, que la vaig fer jo. De dir, a mi el Barça realment em vol mort jove. Perquè jo vaig estar vas patir, al bord... Vaig estar al bord de la... Que t'ha vingut el rotet, ara. M'ha agafat el rotet, tio, perquè m'he fotut per dinar un trinxat de col. Bueno, i clar, vull dir, a sobre soc intolerant a la lactosa, com bé ja saps, i m'he fotut un iogurt, un cafè amb llet, una sara amb nata, que és el que millor em senta, la nata, i clar, ara estic... Ara no estem. Què dia? No tens fissió ara a les 7? A les 8. A les 8! Cago en nena, home! I podem estar aquí 2 hores, fill meu! No sé ni quina hora és, tio. Són les
Tio, però si t'ho he dit abans, 6:43. 6:43 de la tarda, 18 de març de 2022. Vale, bueno, que és que, tio, no acabem els temes. Comencem els temes, però no els acabem. Ens n'anem. Vas patir. Vas patir. Jo vaig patir com un fill de puta. Però no van tenir gaires ocasions de gol. El Galatasaray. No, que va, però bé que van començar marcant i reconeix que quan va marcar el Galatasaray el culet se'n va posar així. Així se'n va posar. Saps què? Em vaig perdre el primer gol del Barça. No, el segon. No, el segon. El segon gol del Barça, el de Ova. Me'l vaig perdre, tio. No et vas perdre... No, bastant tonto, no? Per lo que he vist. No, bueno, o sigui, ojo Iñaki Peña, que aquest tio ha de tornar al Barça. Ja. Bueno, és alicantino, No sé pas si voldrà tornar, Però els riures estaven fins que ha fotut... Que quasi bé ser una classificació i xulet, Ojito. Ja. Bueno, al canvi a la fi, el Barça va guanyar 1-2. Van patir una mica. Una mica sí que es va patir. Una mica bastant. Anem a parlar del protagonista del partit, et sembla? Mare de Déu. Parlem del protagonista del partit? El Pedri Potter. Jo no em referia a aquest, jo em referia a l'àrbitre. Ja no ens en recordem com es deia. Aquell sant àrbitre que va tocar 3 pilotes, 3 pilotes. 5, que les vaig comptar. 5, les vaig comptar. 5 pilotes. Què has de dir sobre això? Mira, la parella del meu company de pis, que estava ahir a casa, jo li explicava una mica que quan la pilota toca l'àrbitre, en teoria és com jugador, persona neutra, i s'ha de fer un vot mort. Sí. Jo dic, això com a molt passa una vegada cada 10 partits. Com a molt. Pues va passar 5 vegades. 5! És molt bèstia. És molt bèstia. I, a més, que recordo faltes que no va pitar. Una targeta groga a Eric Garcia. Què dius tu? Però, macho... No, ho era. Saps què em penso? Era falta seva, tio. Era falta de l'altre. Saps què em penso? Que una part de l'afició turca tenia en una furgoneta color blanc, Renault Kangoo, i tenia guardat la dona i els 2 crios d'aquest àrbitre. Perquè si no, jo no m'ho entenc. Però tot i això, la dona i els fills estan morts. Perquè van perdre igual. Evidentment. Però, tio, com la... Bueno, no sé. A part d'això, l'arbitratge en si tampoc no m'hi vaig fixar gaire. Pèssim, tio. No vaig fixar gaire. Però, hòstia, i després també parlar de Domènec Torrent, l'entrenador del Galatasaray. Domènec Torrent, tio. Domènec Torrent, ojito. Exentrenador del Barça, tant amb Guardiola com en Pito Vilanova. Sí, ojito amb aquest tio. Miquel, va ser molt jajas les històries d'un col·lega meu, que això és veritat, ho puc corroborar que és veritat, un col·lega meu que és amic de Domènec Torrent m'ha dit que estan acollonits perquè el Barça els hi fotrà un bany. Això és veritat, Pues puc no, portar la persona i que ho digui. Pues no. Ojito, cuidao, Apa, també et dic, és la comparació que feia aquest matí. Nosaltres vam batxejar de la xavineta, però els turcs van robar la furgoneta de la xavineta i no van baixar, No. Però sí que és veritat que van plantejar un partit que en ocasions normals potser els hi n'haguessin pogut cardar 5. Sí, però són les putes bèsties. I no es van deixar gaire, Un senyor que va tirar pel terra i va fer que fes la croqueta a Adama Traoré. Ja veus, tio. Hòstia. Ojito. Palabras mayores. Jo quan vaig veure Adama Traoré al terra i seguidament van marcar el primer, jo vaig dir, ens han eliminat. És que el pobre Pedri, que és així, és un filet. Sí, pobret meu. Pobret meu és un filet. I jo deia, aquest mal maten? Sí. No, la veritat és que... Mira com va acabar Serginho Dest a les esquenes de Gavi. Ja, tio, Serginho Dest, bon partit, molt bon partit. Va començar malament, però.
Sí, però en Però va acabar còmput bé. general, ojo, Còmput general, bon partit. lesionat. És un putadón immens, Lesionat. És un putadón immens Clar. perquè recordo que no podem jugar amb Dani Alves. No tenim... L'únic lateral que tenim és un tal Òscar Mingueza. Òscar Mingueza. Clar, Hòstia puta. ara, bueno, que no sé què hagués passat, però passem ja... Tens alguna més a comentar? Perquè si no ho enllaço amb l'altre tema que volíem comentar. Ara m'ha vingut al cap que a sobre Òscar Mingueza l'any passat, tu te'n recordes de la broncaza que li va fotre a Ronald Koeman una mica més i es baixa per mort? Sí, brutal. Una mica més i ens quedem sense lateral. Hem de jugar amb o Amèric Garcia o amb Araujo. Brutal. Però saps què passa? Clar, ara se'ns ha lesionat Serginho Dest. Ens ve demà passat, no queda res, ens ve Barça-Madrid al Bernabéu. Bueno, però tenim a Daniel Alves. Lateral dret, qui és l'atacant esquerre? Vinícius Júnior. Però és Sant Daniel. Sí. Si Daniel té el dia, no passa, Tu ficaries a Alves, oi? Abans que Serginho Dest? En ocasions normals. Aquí fotries abans a Leo Messi o a l'Stanislau del Barça B? Pues no em cau bé ja el Messi. Et seré sincer. A mi ja no em cau bé Leo Messi. Tu ets gilipolles. A mi ja no em cau bé Leo Messi. I per què? Si ara Leo Messi diu de tornar al Barça, jo dic rotundament, i que quedi gravat i publicat, rotundament que no. Messi no ha de tornar al Futbol Club Barcelona, equip que porta el nom de la nostra ciutat. Saps que jo treballo a una residència de salut mental, no? Tenim una plaça lliure, si vols t'hi foto. No. Ens veurem més, tio. Ens veuríem més. Jo no vull que torni Leo Messi Cucitini. Per què? Mira, és que t'ho puc raonar si vols, si em deixes. Em dones l'oportunitat de raonar, tu? Hòstia puta. Sí. No passa res, jo estic acostumat a tractar amb pacients psiquiàtrics. Vale. Etapa Ronald Koeman. Sí? Sí, Ronald Koeman. Teníem Leo Messi, Antoine Griezmann, Piqués, Araujos, Jordi Alves, Busquets, etc. Tot el joc del Barça, des del principi fins al final, havia de passar sí o sí per les botes de Leo Messi. Collons! Perquè et fotia 50 gols per temporada! Miquel, per l'amor de Déu! Xxt, deixa'm acabar el meu argumentari. Sí. Tot havia de passar per Leo Messi. Qui era l'equip? L'equip era Leo Messi. Els altres l'anaven ajudant. El bloc de l'equip, al centre del bloc, era Leo Messi. Què està passant ara? Que Messi ha marxat. Llavors, s'està creant un equip de gent jove que si hagués hagut Leo Messi poder no haguessin arribat o no haguessin arribat tan amunt, s'està creant un equip al voltant de gent nova. Digue-li Gavi, digue-li Pedri, digue-li Nico, digue-li Ansu. És un equip més complet, al Barça. I això és Perdó, molt i Araujo, impopular. que sempre ens oblidem d'ell. Això és molt impopular, el que diré ara. S'està creant com a equip millor ara que no si hi hagués ara mateix Leo Messi. Jo no et diré que no. Però hi ha algun jugador del Barça ara mateix que en marqui 50 gols per temporada? No. Recordo bueno, que Leo no ho Messi... sabem, poder... Ojo, Aubameyang. Compararàs a Aubameyang amb... No. Però va. tu m'has Messi entès. Recordo que M'estàs Messi- entenent. No, però no t'ho compro. No t'ho compro, tio. Vull dir, anem a ser sincers. És un tio que ha guanyat 7 pilotes d'or. Que sí, que no et discuteixo. Sí, mitja, perquè això. la setena, anem a ser sincers, li van regalar. No tocava. Això no t'ho discuteixo. No t'ho discuteixo. Però, clar, vull dir, tu què prefereixes? Un equip de joves que, bueno, més o menys va tirant, però mai saps on acabarà? O un tio que pot tindre un equip de merda
i fotre't fins a 94 gols per any, que és una borrada. Un equip de joves. Va arribar a marcar 94 gols en un any, Mira, prefereixo... És que, a més, m'ho has ficat molt bé. Prefereixo un equip de joves que no saps gaire bé on va que un equip de merda amb un jugador molt bo. Sí, doncs aquest jugador tan bo t'ha donat no sé quants títols al Barça, Vale, sí. Vull dir que tots són ai, però fins que el Barça ha guanyat el ple. No. Estic molt d'acord. I Messi, ojo, no estic dient que a l'equip del Barça d'abans, quan hi havia Messi, no fos el millor del món. Ho era. Però a l'equip del Barça amb el Messi de les últimes, et diré, 2 temporades. 2 últimes temporades. Xxt. Prefereixo el d'ara. Home, sí, però per què preferim el d'ara? Perquè abans teníem... Què teníem abans? Amb l'última... L'any passat què teníem? El segon millor jugador del Barça era Frenkie de Jong, amb tots els meus respectes. Vale, però, o sigui, poder perquè no estaven ben entrenats, no sabien ben bé on ficar-se, però com a jugadors, ojo, havíem tingut això, Antoine Griezmann, havíem tingut Ansu Fati, havíem tingut el naixement de Pedri, Messi, havíem tingut Luis Suárez, ja una mica més abans, havíem tingut a Piqué, teníem a Busquets, Jordi Alves, Ter Stegen, que em diràs que no són bons, hòstia. No tenim ni un jugador del Barça, ni un que se li aproximi a la sola de la sabata Leo Messi. Evidentment que no. A dia d'avui, hores d'ara, no és el millor jugador del món. 18 de març del 2022, 6:55 de la tarda. No és ni top 10 mundial, això t'ho compro, a dia d'avui. No. Però a nivell d'història i de carrera segueix sent el número 1. Evidentment. I evidentment també, tot i que ara tampoc és top 10 mundial, el número 2 a nivell de carrera és Cristiano Ronaldo. Sí, totalment cert. El que vull dir és que, o sigui, si haguéssim de resumir... Ningú jugador dels que està ara en actiu no arribarà ni a un quart de la carrera de Messi i de Cristiano. Ni a un quart. Mai diguis mai, tio. Mai diguis mai. Mira, ara mateix per mi el millor jugador del món, per mal que ens faci, és Kylian Mbappé. Més que Lewandowski? Sí, i tant. Perquè ja et crea més, no? Perquè... A nivell de qualitat, molt més. La temporada de Lewandowski no és tan bona, aquest any. Està marcant molt, però no és tan bona. No sé, no l'estic seguint gaire. No és tan bona. Al igual que la de Haaland, tampoc està sent bona temporada, Ojito. No, porta molt temps lesionat. Sí, però no, igualment no està sent bona. Per tant, ja t'ho dic, si es volen gastar 350 milions, que s'ho gasti el City o el Madrid, ja t'ho regalo. Perquè al final, Haaland molt paraula, acabarà venint un Darwin Núñez al Barça, un Nabil Fekir o algun altre d'aquests, i poder fot més gols que Haaland, Sí. Aviam. És que ara ja obriríem un altre meló, que si vols l'obrim, No l'obrim perquè si no ens estarem mitja hora parlant d'això i després hem de tractar Frankfurt i un altre tema que ja no me'n recordo. Mira, deixo l'AM i és un tema que tractarem en el proper episodi, si et sembla. Que és el fet, si no haurà sortit res nou, que ja ho veurem, fet de Haaland Mbappé en el Madrid. Si ho voleu descobrir què opinem i com aniran les coses, haureu de mirar el programa de la setmana que ve. Ja està, ho deixo aquí. Vale. Tema Galatasaray, Barça, l'hem tractat. Tema Real Madrid, Futbol Club Barcelona, diumenge aquest, sensacions. El Barça guanyarà i no hi haurà un xurreig de resultat, vull dir, no quedarem 0-5 ni tot això, però hi haurà un xorreo futbolístic. Trobes? Seguríssim. El Barça guanya. Ho tinc molt clar, tio. Ho tinc molt clar que el Barça guanya. I hi haurà un xorreo futbolístic. I se'ls caurà la careta a Madrid. Jo crec que el Barça guanya, però patirem molt
Sí, patirem no, molt perquè la dupla Vinícius-Benzema ens pot fer molt mal. Benzema juga, mal. Oi que Benzema sí? juga. Oi que sí, va sortir lesionat, però... Encara estan amb l'interrogant i tal, però és la típica que és per fer una mica de vender diaris. Sí, Benzema sí. juga. Vale, Benzema juga, Vinícius, òbviament, també. Jo crec que patirem molt, o ens donarà la sensació de que patirem molt, però crec que guanyarem... Fem una porra? Jo crec que guanyarem 2-1. 1-2, sí. Bueno, 1-2. I crec que marcarà primer el Madrid. 1-3 Gol de i Benzema. marca primer el Madrid, també. Gols, jo diria gol de Benzema a l'1-0. Després, gol de... et diria Aubameyang. Ferran Torres, crec que marcarà. Jo diria, mira, doblet d'Aubameyang i gol de Ferran Torres. No, perquè jo he dit 1-2. Gol d'Aubameyang i gol de Ferran Torres, ja està. Pel Madrid, Luka Modric. Joder, és que juga molt bé el cabron. És que és molt bo. És que tu saps que jo sóc un enamorat de Luka Modric. És que juga molt bé el fill de puta. És una barbaritat aquest tio. Juga molt bé. Una barbaritat. Luka Modric, i a més que em cau molt bé. I jo crec que un d'Auba, un de Pedri i un de Depay. Creus que canviaran a Auba? Creus que canviaran a Auba per Depay? No, però a la segona part. Però vull dir, hi haurà un canvi d'Auba per Aubameyang. Depèn de com vagi el partit. D'Aubameyang per Memphis. Creus que jugarà Dembélé o Adama? Jo crec que Ousmane. Oi? Perquè anem a ser sincers, la dupla Dembélé-Auba és espectacular. Sí. Anem a ser sincers. Això ja ho vam tractar... Ojo, no hi hagi gol en pròpia del Madrid i marqui Dembélé, Perquè si no és d'aquesta manera, noi, no hi ha manera que fotem un gol, cabron. Hòstia puta, gol en pròpia de Dembélé. Era per fer la broma de Dembélé en Madrid. No l'he entès. Joder, estem justets, cabron? Jo he d'anar amb paciència. Gol en pròpia del Madrid. Sí. Gol en pròpia del Madrid. Sí. I marca Dembélé. O sigui, t'estàs referint a que Dembélé és del Madrid? Va arribar a un principi d'acord amb ells. O sigui, la broma era aquesta. Sí, la broma era aquesta. Ai, ¿cómo justeamos, Me rindo a sus pieses. Vale, què t'anava a dir? Fem un possible 11? Sí. Vale, Ter Stegen en porteria. Neto. Banda esquerra, o sigui, Oscar lateral Mingueza. esquerre. No, esquerre Jordi Alba. Òscar Mingueza. Lateral dret, Dani Alves. No, ara anem a ser en sèrio. Sí, lateral dret, Dani Alves. Parella de centrals per Piqué i... Jo crec que Araujo. I Araujo? Jo crec que Araujo. Encara que no tinguem tanta bona sortida de pilota. Mira que és dolent el cabron amb la sortida de pilota. És molt dolent. És que és Carles Puyol, És que és molt literalment. Hòstia, és literalment Carles Puyol, És molt dolent. Saps que es fotrà davant i que ja no passa ni al tato. No, això ho tens assegurat. Això ho tens assegurat. No passa sí. ni al tato. Apa, quan ha de treure la pilota per davant ja pots resar 3 Pare Nostres i una Ave Maria, No hi ha collons, tio. No hi ha collons. Igual que Puyol, Sí, no, igual. Sí. Vale, contem amb un 4-3-3, Sí, mig del camp per Pedri, sí. Busquets i Frenkie. Jo crec que Frenkie, no crec que tregui Gavi. A Gavi de mig. Gavi el trauria a segona part, poder, depèn de com. No, jo crec que el posarà d'extrem, Jo crec que serà un Dembélé Aubameyang Gavi.
Creus que deixarà fora Ferran Torres? No, és veritat. De titular, almenys, no hi conto. No, és veritat. De titular, jo crec que la delantera sí, serà Dembélé, Aubameyang, Ferran. No m'importaria que fos un Gavi per Dembélé, Bueno, saps, és que jo la meva estima per Dembélé, com saps, és molt gran. Ja, però, tio, amb un Barça-Madrid... No. Tot i això, jo seguiré amb la meva, Per molt que marqui Dembélé contra el Madrid, jo no celebraré el gol, A no ser que sigui un gol important, tipus, anem 0-0 i marca al minut 93, no el celebro, Jo el celebro tirant-me al terra, si fa falta. M'has quedat tant. M'has quedat mirant amb la cara d'aquests xavales. A mi Dembélé ja m'és igual. Ferran Torres, si fa mal partit contra el Madrid, començaran a menjar-se'l. No. No ho hauríem de fer, però se'l començaran a menjar. No, vull dir, és que som gilipolles, perquè ens pensem que l'únic que ha de fer un jugador és marcar gols. Ara m'atrauré, no ha marcat un puto gol amb el Barça, I falla més que una escopeta de Fèlix. No, sí, estic d'acord. Bueno, és igual perquè aquest tema el vam tractar a l'últim programa i el repassarem, si vols, quan Sí. Quan fot un hat-trick algun partit contra l'Eintracht de Frankfurt, ja en parlarem. Parlant de l'Eintracht de Frankfurt, Eintracht de Frankfurt. Qui és l'Eintracht de Frankfurt? Són uns senyors alemanys que juguen a futbol. Vale. No és la taverna de sota casa que fan Frankfurt, no? Estaria bé, però no. Vale. Eintracht de Frankfurt és l'equip que ens ha tocat en l'Europa famosíssima, prestigiosíssima Europa League, en el qual va eliminar ahir El Betis. Mi Betis. El Real Betis. Mi Betis. Ole, Betis, ole. Tio, Betis i Sevilla, puta calle, Betis, ole. Puta calle. Sí. Hòstia. Vale, Eintracht de Frankfurt. Algun jugador a destacar? Minutos musicales. Se morir, se viure, se fer pondre el meu sol, se fer mal soc de vidre. Vale, no sabem qui hi ha a l'Eintracht de Frankfurt, no sabem com juguen. Deixa'm-ho buscar, perquè segur que algun dia que et digui hòstia, aquest em sona, però ara mateix m'has pillat desapercebut. Vale. A veure, Eintracht Frankfurt, jugadores. Jo no els coneixia gaire, la veritat, no sé com juguen, no sé quin tipus de partit poden arribar a plantejar. Quan és l'anada? Ho saps? 6 o 7 d'abril. Vale. Bueno, encara queda un mes. Mira, tenen Kevin Trapp, que era porter al Borussia Dortmund. Vale. Et dic tots els que surten al Google, que no és que me'l sàpiga. Filip Kostic, puta idea. Jesper Lindström. Ni puta idea. Siguiente. Ansgar no sé què. Siguiente. Martin Hinteregger. Siguiente. Que té nom d'algú de la SS. Siguiente. Lucas Silva, aquest sí. Siguiente. Ni puta idea. Jean Hrustic. Aquest sí, el Hrustic sí. Daichi Kamada, que és japonès, almenys per la cara. El nom també podria ser. Makoto Hasebe, que també Collons, quants japonesos hi ha aquí? Joder. Sam Lammers. Puta idea. Jove Smolchik. Puta idea, tira. Gonzalo Paciencia. El Paciencia. Vale, no coneixem amb ningú, Marc. No coneixem a ningú. A part de 2. Lucas Silva i Kevin Trapp, que jo Kevin Trapp sí, perquè el Dortmund el segueixo bastant. Vale. Des de fa molts anys. Vale. Sensacions. A veure, no tornaré a dir els hi fotrem un bany, perquè l'última vegada que ho vaig dir... No ho diguis. Home, patirem, perquè els equips alemanys sempre foten patir, però en teoria no hauríem de tenir més dificultat. En teoria, ara mateix, i podríem ja acabar amb aquest tema perquè se'ns farà tard, ara mateix el Barça és favorit a guanyar l'Europa League? Sí.
Sí? I tant, i tant. Havent caigut Sevilla i havent caigut Betis. El Sevilla era el que més patia em feia. Eren els més malparits. Sí, però el Sevilla era el que més em va fer patir. Ens ha tocat la semifinal dolenta, és la putada. Per què? Ens ha tocat perquè el sorteig de semifinals ens han tocat els cocos. O West Ham o Olympique de Lyon. Què vol dir coco? Els forts. Ara se'ls diu cocos? Joder, tio, pues com a vosaltres us ha tocat el coco a la Champions. Vull dir, els Joventut. cocos eren o Manchester City o Manchester City unes paraules que jo no les o entenc. Bayern de Múnich. Jo no les entenc, el que dieu. Ja, tio, Villarreal, Bayern de Múnich. La puta d'oros, quina pallissa, quina pallissa. I a nosaltres ens ha tocat el Benfica, tio. Els hi fotran I un dic sac, vosaltres que no em diguin meus. aquest és un tribunero. No, mireu. Pobrets no. meus. Sempre. You'll never walk alone. Pobres meus, quin bany els hi fotran. Bueno, tu, tot ho farem, que deia la meva Tot ho iaia. farem, sí, me sacarà. Bueno, hem comentat una mica tot el que havíem de comentar. La setmana que ve tindreu el vídeo entre setmana, no sabem si serà dimarts, si serà dimecres, un dia d'aquests ja avisarem. Estigueu pendents i parlarem d'aquell tema que hem deixat pendent, que no me'n recordo quin era. Ah, sí, Benzema i... Ho parlarem la setmana que ve. Tindreu una secció especial parlant de Fórmula 1 Sí. i una altra secció especial, vull dir, serà un puto programa especial, No ho diguis. en el qual parlarem de... El pletja. I aquí podríem tallar el vídeo, si vols. Em sembla correcte. Farem pam, ja està. I llavors, vale, doncs ja està, ja podem tallar. Ah, perdó, no podem tallar. Perquè hem de fer el recordatori. Seguiu-nos a Instagram, a YouTube, la campaneta i pullades vàries. Ens heu de seguir a tot Instagram, arreu. que estem molt actius. Sí, perquè aquest home d'aquí és qui ho penja tot a Instagram, jo quasi no penjo res, perquè no entenc com funcionen les coses, soc vell. I ell edita vídeos i aquestes Jo faig coses que- d'aquestes. I ja està, què més? Podeu compartir els vídeos també a algú que li També ho interessi podeu el Barça. Són vídeos llargs, ja ho sé, ja ho sabem. Però i lo que Però us ho que no passeu teniu- veient a dos paletos aquí dient parides. I no teniu mitja hora, 3/4 de la vostra santa vida. I ja no els pengem a l'Spotify. No, és que prefereixo escoltar la sotana. Va, aneu a cagar, home, la sotana. Pargueles. Madre parguela. El dia, gilipolles, que ets un puto subnormal. Ui. Això sí que ho tallo, Això sí que ho tallo. No ofenguis, No, en veritat me l'estimo molt, però és per picar una mica, per si vol fer una col·laboració algun dia. Un dia de fúria. Déu t'escolti. Bueno, dit això, ale, ens veiem més tard, gent. Salut i puta Espanya! Pescaus.